Primer ha estat el torn de Dumitru, un extrem de l'Alcorcón que ja fa uns quants dies que entrena amb el Nàstic i que ja ha entrat fins i tot a la dinàmica competitiva. Tot seguit el de Julio Pleguezuelo, un jove defensa que torna al futbol estatal sense massa projecció a l'Arsenal. I finalment de Fali, migcampista jove encara, tot i que fa temps que creix com a jugador al Barça B per guanyar-se un lloc finalment al Nàstic. Amb la imatge de tots tres, el conjunt gran ha posat el punt final, ara sí definitiu, al mercat de fitxatges. Són la cinquena, sisena i setena cara nova dels de Nano, i veurem si poden tenir minuts tan aviat com dissabte a casa, davant el Cádiz, el segon de la Lliga. No pensé ni un segundo, porque en el momento que hablé con Emilio me ha dicho que crea mucho. Primero de todo es una ciudad increíble, es un club muy, muy, muy bonito para poder disfrutar del fútbol. He aprendido mucho como futbolista, pero también necesitaba un jugador la gana de volver a venir aquí a competir con hombres, como digo yo, que ya eso me encanta, la verdad, me encantaba este vestuario.